Bon dia. Bon dia, en què puc ajudar? Vinc a inscriure la meva filla al registre. Sí. Portes tota la documentació? Sí, aquí té els papers. Val, sembla que està tot correcte. Quin nom li vols posar? Meritxell. Meritxell. Sí, Meritxell. Què passa? Hi ha algun problema amb Meritxell? És un nom molt estrany, Estrany, Meritxell? Sí, una mica. Però si és un nom la mar de tradicional i català i preciós. Ja, deixa'm dir-te una cosa, Li has de posar un nom normal. Normal, però si Meritxell és ben normal. Ho era, però als anys 80 o 90, ara ja no, Ja, però és que jo li vull posar Meritxell igualment. Val, doncs li posem Meritxell. Això sí, li faran bullying al col·legi cada dia, Li començaran a cantar frases com Meritxell, Meritxell, que tens cara de vedell, Meritxell, Meritxell, que a sobre se cagarà l'ocell. Piu, piu! No. Clar, no voldràs que li passi això a la pobra criatura. Per res del món. És l'última cosa que voldria que li passés, no. Doncs li has de posar un nom normal. Ja, però què em recomanes tu? Què veus per aquí? Perquè què és un nom normal? Per exemple, ara està molt de moda Khaleesi. Khaleesi? Khaleesi, sí. Però si Khaleesi és un nom d'un personatge de Game of Thrones. Ja, i? I no sé, això es posa avui en dia? Mira, aquesta setmana m'ha sortit molt. Per nen, Son Gohan, Legolas, Naruto. Per nena, Nakane, Harley Quinn, Bulma. És que no em convenç gens tot això. Doncs nit. Nit? Nit. Però si l'he tingut de dia, com nit? Doncs sol. No, sol no em convenç gens. No. Doncs pensa un nom normal però que et faci il·lusió. Però què hi ha dels noms com clàssics com Marta, Maria, Mireia? No, res. No, deixa't de noms estranys. Un nom normal. Pobra criatura, s'ho mereix, home. Ja ho tinc. Sakura. Val. Però estem parlant de Sakura la caçadora de cartes o Sakura de Naruto? Caçadora de cartes! Give me five! Et vull conèixer, et vull veure, saludar-te, que solet estic, no puc dir-ho, però vull fer-ho, i sovint perdo les grans ocasions. Per què? Jo vull que tots dos obrim les ales i fem junts maratons anant pel cel, ens somiem plegats.